Catalunya que ens imaginem pels propers anys és un país sostenible, que garanteixi la qualitat de vida de totes les persones, vinguen d'on vinguen i siguen com siguen, i que fomenti que la prosperitat arribi a tots els racons dels nostres pobles i ciutats. Aquesta és la gran missió del municipalisme català i és l'objectiu pel qual treballarem incansablement des de l'Associació Catalana de Municipis, una agenda municipalista basada, com diem, en l'acció climàtica, en la qualitat de vida i en la prosperitat. Un pla de mandat que, òbviament, relliga també amb el pla de mandat que tenim com a Govern de Catalunya, també de dotar-nos d'aquestes eines per lluitar contra aquest canvi climàtic. Per tant, totes les polítiques d'acció climàtica, totes les polítiques que permetin aquesta prosperitat en el nostre país i, òbviament, i com no pot ser d'altra manera, totes aquelles polítiques també compromeses a millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes. Per tant, alineat govern amb governs locals, penso que és la millor manera que tindrem per construir país.